Convergència la suspensió de militància dels seus regidors, com l'heu viscut? Com un èxit, com un èxit parcial? Home, de fet és una advertència de moment i esperem i demanarem que la posin en pràctica si els regidors convergents donen suport amb aquesta presentació de candidatura. Què penseu que pot passar després d'aquesta manifestació? Creu que pot canviar d'opinió l'alcalde o com s'esperaria les coses? Nosaltres esperem que tenim arguments. O sigui, estem confiats que tenim els arguments suficients com per demanar la retirada de la convocatòria d'aquest ple i que no es dugui a terme. Això és el que esperem que faci l'Ajuntament d'Ascó. I a partir d'aquí, si continuem mantenint aquesta convocatòria, doncs el dimarts entramos també davant de les portes de l'Ajuntament per mostrar el rebuig doncs, majoritari del territori. 62 ajuntaments, 106 comarcals, més de 100 entitats, el Parlament de Catalunya s'han posicionat en contra d'aquesta instal·lació del territori i sobretot doncs, per denunciar que això no pot quedar en mans d'un sol ajuntament la decisió, de la presa de decisió d'una instal·lació tan important com aquesta i que pot tindre repercussions més enllà dels propis límits municipals. Les posicions d'alguns partits els considereu massa ambigües? Per exemple, el PSC? És evident, el PSC ho està traslladant tot cap a la llibertat municipal, però nosaltres denunciem que no pot mantindre's amb aquesta tesitura per els arguments que estem dient constantment, que aquesta instal·lació, tal com contempla un pla d'emergència de qualsevol instal·lació radioactiva, afecta a més d'un municipi i, per tant, aquests més municipis que afectaria això, de quina manera tenen dret a que se'ls respecti el seu posicionament o, en tot cas, no queda contingut dins de l'actual procés de convocatòria un procediment per regular aquesta participació del territori en un sentit ampli.